moltes vegades precisament caiem en l'error que el pensar que no tenim competència és un avantatge per nosaltres, i no ho és, no ho és, perquè si ningú més al món ha pensat sobre aquesta solució, aquest possible problema, potser vol dir que no hi ha mercat. Un emprenedor és una persona que té idees, que té un somni, que té passió i que, sobretot, que ho porta a terme. Jo crec que l'emprenedor és una mica una actitud. Necessita lideratge, saber convèncer, generar confiança. Com saber vendre el projecte sense ser massa ambiciós. És capaç de posar totes aquestes idees en pràctica, aliar-se de la millor gent i conjuminar tot el que és necessari i convertir una idea a una empresa. La idea és molt important, però no és el més important, sinó que és més important tenir un bon model de negoci i que sigui rendible. Un emprenedor, per captar l'atenció de l'inversor, ha de tenir molt present que tindrà un temps determinat per poder explicar la seva idea. Una de les coses molt importants que hem de poder explicar en aquests 10 minutets que tindrem per poder exposar el projecte, ha de tenir tota una sèrie de preguntes, una sèrie de respostes clares que puguin atreure l'interès d'un inversor. Quin problema hi ha i, per tant, quina solució nosaltres aportem al mercat? Quines altres solucions hi ha? Com el nostre públic està solucionant això, no? Què fa? Quins altres productes té substitutius? Vull dir, quins avantatges tenim sobre aquests productes, no? Que els estem estalviant temps, diners? Sobretot, qui és el nostre mercat? No? Quan gran és el nostre mercat? Hem de parlar també del model de negoci. Com guanyarem diners? En aquestes rondes, al final, el que a vegades es tracta de trobar és una oportunitat de poder fer una reunió més tard, amb una mica més de temps, per poder acabar d'explicar bé el projecte. Els inversors privats inverteixen a les empreses per tenir un alt rendiment de la seva inversió. Un business angel és una persona que decideix invertir en el projecte d'un altre de forma particular. L'inversor habitualment no persegueix el que es diria dividends, no persegueix un benefici anual, sinó que persegueix el benefici final, és a dir, quan experimenta la sortida i ven les seves accions de l'empresa. És una inversió en risc. Si l'empresa fracassa i mor, que aquest és el cas del 95% de les empreses en els primers 5 anys de vida, l'inversor pot perdre els seus diners. L'emprenedor ha d'invertir també diners en el projecte per també demostrar aquesta credibilitat que té cap al projecte. L'inversor confiarà més en nosaltres si nosaltres ens hi juguem alguna cosa, nosaltres hi perdem alguna cosa de veritat. Els emprenedors de Catalunya són molt forts. Tenim un ecosistema que potser no és tan madur com altres ecosistemes. Moltes coses de negoci també estan centrades a crear directius, no a crear emprenedors. Per mi la formació i la motivació són aspectes essencials. I després, evidentment, que per part de les administracions, perquè no hi hagi tants pals a les rodes a nivell administratiu, a nivell burocràtic, que s'ajudi amb aquests aspectes i que es tingui en compte que s'han de poder muntar empreses i no només muntar-les, sinó mantenir-les, que siguin sostenibles i que puguin créixer. Dels errors has de treure benefici i no entendre el fracàs com alguna cosa negativa, sinó entendre-ho com una oportunitat de que el següent passa, el següent projecte serà molt millor i que haurem adquirit una sèrie de coneixement que d'una altra manera no podem adquirir. Com que t'equivoques moltes vegades i passen moltes coses, doncs el dia a dia vas aprenent, aprens molt. Passió, la passió és clau. Sense passió és impossible tirar endavant un projecte emprenedor, perquè tots els emprenedors treballem totes les hores del dia, tots els dies de la setmana, tots els dies de l'any, sense descans, arriscant diners, arriscant les nostres relacions personals, arriscant absolutament tot. I per tant, si no tens passió i no creus realment en el que estàs fent, no podràs aguantar tota la pressió que et ve a sobre, que és el muntar una empresa i és tirar endavant un projecte. Has de tenir passió, si no, no ho podràs aconseguir. No podràs passar totes les barreres que se't posa per davant, totes les dificultats, que seran moltes, que tindràs per davant. Has de tenir passió.